Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. L'Associació Cosmètica Artesana de les Terres de l'Ebre, la CATE, ha convocat una concentració el 7 d'octubre a l'Aldea per exigir la creació d'un obrador compartit. Arran de denúncies de salut, el col·lectiu lamenta que no poden vendre cosmètics d'artesans en llocs com les fires. Ells demanen que compleixi la mateixa regulació que els cosmètics fabricats a gran escala. Que una persona que es dediqui a elaborar qualsevol tipus d'artesania alimentària, si pot fer un control de la traçabilitat i està venent dins de la mateixa població, ni tan sols necessita registre sanitari. I en canvi, el que seria una analogia de persones que estan fent ungüents o estan fent sabons, el que necessiten és elaborar amb un laboratori que no corresponen al que seria la naturalesa del que està fent. El que estem reclamant és que hi hagi aquest reconeixement i que hi hagi uns requisits i unes directrius específiques per a aquesta artesania. Des de l'associació també han lamentat que la falta d'aquest obrador i els canvis en la normativa deixen tocat de mort el sector de productes cosmètics artesans amb majoria de dones. La meva besàvia podia fer sabó, la meva besàvia podia vendre sabó. Són receptes que estan testades de moltes dècades, que formen part de la cultura d'un territori, i ara mateix la seva besneta, per exemple, que sóc jo i moltes altres besnetes, estem cometent un delicte si estem fent això. I sentim que hi ha moments en què hi ha incoherències que s'han de traure a la llum i fan que es pugui avançar. Creiem que això és una gran oportunitat, especialment per a moltes dones d'aquest territori. Us imagineu la d'altes a la Seguretat Social que pot suposar per un munt de dones que s'estan dedicant a la cosmètica natural? La convocatòria del 7 d'octubre crida a tots els artesans de Catalunya a reivindicar totes les incoherències del sector. El que hem fet és convocar la concentració a nivell dels artesans de tota Catalunya, perquè sí que sé que tots els beneficis que en traurem aquí a Terres de l'Ebre ajudarà que Catalunya, en general, també se pugui beneficiar d'aquest canvi normatiu. La concentració començarà a les 10 del matí i finalitzarà a les 10 de la nit.